Aquesta família no ha manat mai una barca, ha decidit llogar-ne una per la qual no es necessita titulació perquè volen tenir l'experiència de navegar aquelles cales de Menorca que són inaccessibles per terra. L'empresa que han contractat els ha donat un petit però complet curset amb totes les nocions bàsiques perquè no tinguin cap incident. No hi ha gaire dubte. T'has d'allunyar dels barcos grans i sobretot el primer ficar el trasto aquell, com se diu, l'ancla, i llavors parar el motor. Surt de les barques quan hi ha bona mar, quan es pot sortir bé, i a persones que veiem que tenen seny. Sense seny no surt ningú. Però tot i així, les infraccions comeses per embarcacions de lloguer, és a dir, de llista sisena, s'han duplicat. L'any 2017, Capitania va obrir 21 expedients, el doble que l'any anterior. La manca de documentació, sobrepassar el nombre permès de passatgers a bord i no dur elements de seguretat són algunes de les faltes més freqüents, però sobretot per navegar o fondejar a zones prohibides. Invasió de la zona de baño, que són les zones de balizades con boies, que són exclusivament per a banyistes i suelen fondear o navegar dentro d'esta zona de baños, que està totalment prohibida. Les sancions oscil·len entre els 60.000 euros i les més greus fins als 600.000 per contaminació. Són fruit de denúncies interposades per la Guàrdia Civil del Mar, la policia local, costes o particulars. Enguany ja s'han matriculat més embarcacions de lloguer que en tot l'any passat. El darrer responsable de la infracció és el propietari o armador de la barca i no el client.